Nosaltres ens encarreguem d'editar els llibres del museu, tant els que acompanyen a les exposicions que programem com aquells altres que són fruits de la recerca duta a terme pel museu. Nosaltres entrem de ben inici en els projectes. Des de direcció se'ns encarrega el catàleg X de tal exposició o el llibre de tal projecte de recerca. Llavors, comencem a treballar de manera molt estreta amb els comissaris de l'exposició o amb els responsables de projecte de recerca, d'investigació. Un cop tenim clara l'estructura de la publicació, fem els encàrrecs als autors que participaran i també comencem el procés de documentació i recerca tant de documents com d'imatges que ens ajudaran a il·lustrar la publicació o el catàleg de l'exposició. En paral·lel, nosaltres comencem a rumiar el tipus de catàleg que volem, més de manera material. I llavors és quan entra en joc l'elecció del dissenyador o dissenyadors gràfics de la publicació. Un altre moment molt especial del món de les publicacions és quan ens arriben els textos. Penseu que els textos ens arriben en diferents idiomes i nosaltres ens hem d'encarregar de corregir-los, traduir-los i unificar-los. Normalment nosaltres ho fem en quatre idiomes, ho fem en català, castellà, anglès i francès. Llavors, quan tenim aquests arxius en alta i els textos ja treballats, cal buscar la coherència i l'equilibri amb la presentació d'aquest text amb les imatges, buscant les relacions amb les formes amb les mencions que se'n van fent i que quedi tot equilibrat i coherent per tal que el lector pugui anar seguint el text acompanyat d'aquestes imatges que es mostren. En paral·lel a tot aquest procés més vinculat amb els continguts, nosaltres anem treballant el que és la producció. I això implica contactar amb un impressor de confiança i que estigui acostumat a imprimir llibres d'art. És molt important perquè les imatges, sobretot les imatges, han de quedar molt ben reproduïdes i han de ser fidedignes al que és l'obra original. Un cop tenim la maqueta definida i sabem a quina mida aniran les imatges reproduïdes al catàleg, treballem amb els preimpressors per tal que preparin aquestes imatges perquè surtin amb la major qualitat possible en el paper que hem triat. Per tant, preparen les proves de color sobre un paper certificat similar al paper resultant. Amb aquestes proves de color toca la verificació d'aquestes proves amb les obres reals, sempre que es pot. Quan tenim l'oportunitat de fer-ho i es tracten d'obres de la nostra col·lecció, podem fer la comparativa amb les proves de color i les obres originals i fer les correccions pertinents en el color, en la llum. El moment gairebé culmine de tot aquest procés és quan a nosaltres ens arriben les galerades, que vol dir ens arriba la maqueta per la darrera correcció. I és quan hi hem d'estar tots a sobre, amb tots els sentits, perquè ara va de debò, perquè amb aquestes galerades el dissenyador farà els arxius finals, que serà el que nosaltres lliurarem a impremta. Llavors, un cop arriba a impremta, sí que tenim molt poc marge si volem introduir qualsevol correcció petita. Per això les galerades són importants. Nosaltres normalment en fem entre dues i tres galerades i d'aquesta manera ens quedem bastant tranquils.